L'activitat i vitalitat econòmica local es basa principalment en el comerç i per això, en primer lloc, hem de generar polítiques per posar en valor el sector del comerç com a generador d'ocupació, un sector on hi ha professionals de gran vàlua que fan de l'atenció al client un art. Els comerços, al final, donen una singularitat i una autenticitat als nostres barris, a les nostres ciutats, perquè proximitat i quilòmetre zero va directament lligat al desenvolupament sostenible. Som 14 socis en total del projecte Copart en el marc del programa europeu POCTEFA, Interreg Espanya-França-Andorra, que té tres objectius molt clars. Primer, fomentar una estratègia compartida d'innovació i desenvolupament sostenible de l'artesania. Segon, millorar el potencial artístic i econòmic de les empreses d'artesania. I tercer, desenvolupar el patrimoni cultural i l'atractivitat turística dels territoris. Artisau Auzoa és un programa experimental, piloto, de recuperación que le permita al ayuntamiento intervenir en locales vacíos, hacer transformarlos en talleres, comercio de actividad artesanía, de manera que vayan configurando un distrito artesanal, que es lo que nosotros llamamos un artisau auzoa. Sorgeixen les noves botigues tallers, dic noves perquè les botigues tallers sempre han existit, però sembla que molts artesans ara i artesanes estan optant per l'opció de dir, bueno, jo m'obro la meva pròpia botiga i que té moltes avantatges a nivell d'aquesta venda directa, de poder ensenyar directament el producte, de fer demostracions i aquesta part més experiencial que també busca el client. Avui posem la llavor perquè generin les sinergies necessàries per aconseguir un win-win amb tres beneficiaris clars. Donar a conèixer als comerciants un sector per posar en valor la seva oferta, que és l'artesania artística. Donar a conèixer als artesans eines i mecanismes que els poden ajudar a comercialitzar el seu producte, als establiments comercials. I donar a conèixer als ajuntaments un projecte que servirà per posar en valor el seu territori a partir de la singularitat del seu teixit comercial.